Hola, bones. El meu nom és Maite Arbós i avui vos vull explicar l'experiència docent que he tingut en el projecte de simulació en entorns sociosanitaris i clínics en l'assignatura de Pràctic Comú del grau de Fisioteràpia de la UIP. En primer lloc, me deixareu que vos posi un poquet en context del pla d'estudis del grau de Fisioteràpia. El primer curs s'imparteix formació bàsica, el segon curs assignatures de fonaments de la professió, procediments generals i primeres especialitats clíniques, el tercer curs especialitats clíniques més complexes, i allà és on fan les primeres pràctiques clíniques externes a l'assignatura de Pràctic Comú, i el quart curs, pràctiques clíniques externes, optativitat i treball final de grau. El grau de fisioteràpia té un alt grau d'experimentalitat i el tipus de pràctiques que veuen els alumnes és, en primer lloc, classes pràctiques, els coneixements en els que se basen les tècniques en aula de teoria, després fan pràctiques de laboratori o teoricopràctiques, on fan pràctiques entre ells mateixos, entre els alumnes, un fa de terapeuta i un fa de pacient, i finalment pràctiques en estàncies clíniques o pràctiques externes que se fan en centres sanitaris. Aquí podeu veure la ubicació d'aquestes assignatures on els alumnes fan pràctiques clíniques externes. Comencen amb Pràcticum 1 el segon semestre de tercer i durant quart fan Pràcticum 2 i Pràcticum 3. La diferència és que en quart fan pràctiques d'especialitats clíniques, mentre que Pràcticum 1 és més generalista. Els alumnes, per poder-se matricular de Pràcticum 1, han de reunir una sèrie de requisits. Per una banda, han d'haver superat el 70% dels crèdits de primer i segon curs i, a part d'això, les assignatures que veieu marcades en primer curs en verd fluixet i a segon curs en un verd un poc més fort, han d'haver aprovat al manco 4 d'aquestes assignatures. I després veureu que en tercer hi ha també una sèrie d'assignatures que estan a color blanc, qualcuna de segon. Aquestes assignatures no cal que les hagin aprovat, però al manco sí que les hagin cursat. Ja us he explicat un poquet el grau de fisioteràpia, ara vos explicaré un poquet més específicament l'assignatura de Pràctic Comú. L'assignatura de Pràctic Comú és el primer contacte que tenen els alumnes de grau de fisioteràpia en les pràctiques clíniques en el seu període acadèmic, tal com us havia comentat abans. I els contextos sanitaris que veuen en Pràctic Comú són geriatria, atenció primària i mútua. I també uns altres que tenim concert en centres també de discapacitat i altres hospitals en què el tipus de pacient que tenen és pacient ambulatori i és un tipus de pacient amb patologia més generalista. Així que abans d'iniciar les pràctiques en aquests entorns, nosaltres considerem que és el moment ideal per preparar i per familiaritzar els futurs fisioterapeutes mitjançant aquesta metodologia de simulació clínica. Antes d'introduir aquesta metodologia, el que fèiem eren seminaris on s'explicava que se trobarien en aquest tipus de centres i varen decidir en aquest projecte substituir aquests seminaris per unes simulacions amb una vivència experiencial en el que ells mateixos podrien treballar competències tècniques com habilitats socials específiques dels entorns on realitzaran aquestes pràctiques clíniques. Llavors, ara la següent pregunta que ens hem de plantejar és: i què és la simulació clínica? La simulació clínica d'alt realisme és una possibilitat d'aprenentatge experiencial i reflexiu amb una alta taxa d'adquisició de competències, tant tècniques com no tècniques, i està relacionat amb la millora de la seguretat del pacient. És una eina formativa en estudis de grau amb un alt nivell d'experimentalitat, com són els de les ciències de la salut, com és el de fisioteràpia, i de fet té una gran trajectòria en altres estudis com infermeria i medicina a nivell internacional. És una eina més eficaç que altres mètodes docents més tradicionals per aprendre a la presa de decisions clíniques, adquirir habilitats tècniques i treballar en equip. I aquest aprenentatge basat en simulació clínica està dirigit per un expert, que sol ser un facilitador i uns legos, que són els estudiants,
i que són guiats per adquirir coneixements, habilitats i actituds. I les estratègies per portar a terme una correcta manera de fer simulació implica una preparació correcta i exhaustiva dels escenaris simulats. I un altre dels components essencials també d'aquest mètode d'aprenentatge és el debriefing, que se defineix com una conversa entre diverses persones per a revisar un event real o simulat en el que els participants analitzen les seves accions i reflexionen sobre el paper dels processos de pensament, les habilitats psicomotrius i els estats emocionals per a millorar o mantenir el seu rendiment en el futur. I en aquests darrers anys, de fet, s'ha estès molt l'ús de simulació en les diferents àrees de ciències de la salut, com és a la fisioteràpia. Ara que ja sabem en què consisteix la simulació i en què consisteix l'assignatura de pràctic comú, anirem a veure quins són els objectius del projecte. Els objectius del projecte és, per una banda, familiaritzar l'alumnat amb els entorns sociosanitaris i clínics específics de les seves pràctiques externes de pràctic comú. També implementar l'aprenentatge basat en simulació clínica en aquesta assignatura com una metodologia docent. Incrementar l'adquisició de competències transversals, incrementar la interrelació de competències específiques adquirides prèviament i també elaborar un repositori d'escenaris relacionats amb els distints entorns de pràctic comú. I quina metodologia varen seguir en aquest projecte per aconseguir aquests objectius? Abans d'implementar la simulació clínica en l'assignatura de pràctic comú, se va seguir una línia estratègica on se va implantar la simulació en assignatures de segon curs del grau, com cinesiteràpia. De fet, l'equip investigador prèviament a aquesta experiència ja havia treballat en altres projectes d'innovació docent on s'incorporaven diferents aspectes de la simulació, centrant-se sobretot en el debriefing. En primer lloc, el que varen fer va ser la modificació de la guia docent. Durant el període reglamentari per a l'elaboració i publicació de guies docent de l'any 2022, se va modificar la guia docent d'aquesta assignatura per al curs 22-23 per implementar aquests seminaris de simulació d'entorns sociosanitaris i clínics, substituint els seminaris de centres clínics que usaven una metodologia magistral expositiva per explicar als alumnes els diferents àmbits assistencials inclosos a l'assignatura. Després varen fer la creació dels escenaris de simulació d'entorns sociosanitaris i clínics. Vàrem ja començar un repositori de coses específics de simulació clínica segons aquests entorns que engloba l'assignatura pràctic comú. I varen fer una sèrie de documents diferents de cada un dels escenaris clínics plantejats. Un document complet sobre l'escenari clínic, amb informació general de cada tipus, amb les competències a assolir, amb els coneixements, habilitats a treballar. Després, un document sobre l'escenari per a l'actor, que és el pacient estandarditzat o simulat, que faria aquesta simulació amb una explicació detallada del cas, de la patologia, de manera que pogués entendre profundament què és el que havia de fer. I després una fitxa de presentació de l'escenari clínic per als alumnes, amb una informació més bàsica que havia de conèixer l'alumne per poder-la portar a terme. Després també una fitxa d'objectius a assolir a cada escenari. Aquesta fitxa d'objectius també era molt útil per dirigir el posterior debriefing de cada escenari. En l'anterior diapositiva heu vist els rols que hi havia del pacient estandarditzat i de l'alumne que feia el rol de fisioterapeuta. A part també estaven els observadors, que aquí es podeu veure en aquesta imatge de l'esquerra, prenent nota de lo que està succeint, de lo que està passant durant la simulació, i després tots junts a l'esquerra, tant amb els actors com els alumnes observadors, com el facilitador i els alumnes que han passat durant la simulació, varen fer el debriefing. Per avaluar les competències adquirides pels alumnes se va crear una eina específica, una carpeta d'aprenentatge, que per una banda era per avaluar aquest aprenentatge dels alumnes gràcies a la simulació clínica, així com per determinar si havia millorat la seva incorporació a les pràctiques externes. Aquí podeu veure que volien determinar si havia millorat aquesta incorporació. Finalment vàrem plantejar l'avaluació dels resultats. Aleshores, una vegada finalitzat el semestre, se va realitzar un anàlisi tant qualitatiu com quantitatiu de les experiències dels alumnes amb aquesta metodologia docent de simulació, així com la seva influència en la seva experiència de contacte i aprenentatge durant les pràctiques externes. I quins van ser aquests resultats? Per una banda, el grau de motivació, satisfacció i acceptació de l'alumnat va ser molt alt. Jo vàrem poder determinar, gràcies a aquestes carpetes d'aprenentatge, com a les tutories de seguiment dels seus tutors acadèmics. I per altra banda, el grau de satisfacció del professorat, dels tutors acadèmics i dels tutors clínics també va ser satisfactori, també va ser alt. Conclusions.
A dia d'avui ja poden dir que la simulació clínica està totalment implementada com a una metodologia d'aprenentatge a l'assignatura de Practicum 1 del grau de fisioteràpia. De fet, d'ençà llavors que vam començar amb aquesta experiència pilot de l'any 2022-23, hem augmentat el número d'hores dedicades a simulació, ja hem fet reunions amb el grau d'infermeria i de fet estem seguint tots la mateixa documentació, estem seguint exactament la mateixa línia i estem implantant la simulació d'una manera similar, per no dir que exactament igual, en els dos graus d'infermeria i fisioteràpia. I per altra banda, any per any, cada vegada hem anat augmentant el repositori d'escenaris relacionats amb els entorns sanitaris i també hem anat millorant aquesta documentació que facilitam als alumnes de cara a la preparació dels escenaris de simulació clínica. I per acabar, no volia deixar de donar-vos informació de quin és el codi del projecte i també esmentar els meus companys investigadors, que han estat Elisa Bosch Donate, Nayo Sune Salinas Bueno, Juan Carlos Fernández Domínguez i Antonio González Trujillo, i jo mateixa, Maite Maria Teresa Arbós Berenguer, per fer realitat aquest projecte. I aquí vos deix el meu correu electrònic per si qualcú se vol posar en contacte amb jo o voleu informació addicional. Moltes gràcies per la vostra atenció.